Bona tarda. Ahir un grup de joves de Centre Català vam anar al Teatre Nacional de Catalunya i vam assistir a la conferència de l'Àngel Chacón. I us feia aquest vídeo per explicar-vos una mica les impressions i les reflexions que vam compartir després d'assistir a aquest acte. Primer de tot, l'acte va estar molt bé. L'Àngel Chacón va estar 1 hora i 5 minuts, més o menys, xerrant i compartint les seves impressions sobre la manca de rumb que pateix tristament Catalunya, sobre la necessitat de posar un projecte de país sobre la taula que torni a posar a Catalunya en marxa i, sobretot, i el més important, va transmetre la seva voluntat inequívoca a sumar i a contribuir en un projecte de centre ampli i integrador que encara està per fer. I això és molt important, perquè, com bé sabreu, nosaltres de Joves de Centre Català ens vam formar amb la idea de contribuir a la formació d'una alternativa política i cultural a Catalunya de centre i que d'alguna manera superés la confrontació que havia provocat el procés i la tensió nacional i que pogués tornar a posar la societat i el país en una posició d'avantatge competitiu, tant a nivell econòmic com fiscal, com social, com d'estabilitat, etc. Aleshores, ahir l'Àngel Chacón el que va fer va ser donar el tret de sortida públic d'un procés que ja fa molts mesos que s'està coent, que és aquesta unitat. Aleshores, jo crec que hi ha una dada que crec que és molt important que tots tinguem en compte, que és que aquesta unitat no serà una unitat de partits. No es vol fer juntar tots els partidets aquests que hi ha, Lliga, Lliures, Convergència, el propi PDeCAT, que malgrat ser el més gran no deixa de ser un partit petit, sinó que el que es vol fer és una cosa nova, un projecte nou, capaç de treure gent de la societat civil, gent nova, gent que no ha estat involucrada o implicada abans en política o que si ho ha estat fa molts anys que es va baixar del carro perquè no li convencia com estaven en les coses i el clima al qual estàvem a Catalunya. I això és molt, molt positiu, perquè efectivament si volem fer les coses diferents necessitem no només idees diferents i projectes diferents, sinó també d'alguna manera que s'impliquin persones diferents, no? Sense desmereixer les que ja hi són i les que han estat tots aquests anys, que també des de l'experiència tenen moltíssimes coses que aportar. Aleshores, la reflexió és aquesta, és positiva, és un primer pas ferm cap a la bona direcció de la unitat. La unitat es farà i és molt important que des de la societat civil i des dels sectors civils que hem observat amb preocupació la situació política de Catalunya tots aquests anys, donem suport a aquest intent de configurar una alternativa, que a més és un intent que s'està fent amb una mentalitat molt oberta, de molta apertura, que busca la reconciliació. I jo destacaria només de la conferència d'ahir un exemple, que és quan l'Àngel Chacón va parlar del tema de l'encaix territorial, no? I com, d'alguna manera, ella que ve del camp independentista, el PDeCAT, va dir, escoltin, a part de la independència hi ha altres solucions que també poden garantir el reconeixement nacional de Catalunya i un benestar per als seus ciutadans. I va parlar de la reforma, d'una possible reforma constitucional com una manera de vehicular aquestes solucions de més autogovern i un millor encaix, no? I això està molt bé i és molt interessant perquè des de Joves de Centre Català és el que des del primer moment vam defensar, no? Que a través d'una disposició addicional de la Constitució es podia resoldre tot aquest embolic que tenim a Catalunya des de fa tants anys. Jo vaig parlar, potser fa 5-6 anys, el 2015 crec, amb el Josep Maria Vallès i Casadevall, que va ser rector de la UAB, que va ser conseller de Justícia, amb el Pasqual Maragall, i el Josep Maria Vallès em va dir, escolta, tot això que s'està liant aquí a Catalunya, del procés, això es podria resoldre
com ho van fer els navarresos amb molta intel·ligència, amb una disposició addicional a la Constitució, que a la pràctica són un estat lliure associat, ni que jurídicament tingui el nom de comunitat autònoma, són un estat lliure associat, perquè menys la defensa i la política exterior, gairebé la resta de coses se les couen ells com consideren oportú. I efectivament, podria ser també una solució per Catalunya això, i el que és més significatiu i que demostra efectivament la voluntat de sumar i d'integrar que té l'Àngel Chacón i que posa de manifest que aquesta generositat que ens ha demanat a tots, ella també la té, és que s'hagi començat a parlar més enllà de la independència d'altres possibles solucions que a través del pacte, del consens, del diàleg i sobretot del respecte a l'ordenament jurídic podem assolir per donar a Catalunya un futur més pròsper. Ja acabo perquè m'està quedant molt llarg aquest vídeo, no vull ser pesat, però el que va passar ahir al Teatre Nacional de Catalunya, per les persones que volem la unitat i desitgem que hi hagi una alternativa política i cultural a Catalunya, és una excel·lent notícia. Jo us convido tots a que seguiu de molt a prop aquest projecte, que seguiu de molt a prop aquests moviments que està havent i que doneu un suport quan tingueu oportunitat de fer-ho, que serà aviat, i participeu activament en la construcció d'aquest nou projecte. I dit això, ja està, un missatge d'optimisme, estem contents, estem tranquils, a veure què passarà properament, però ens esperen moltes notícies i molt bones i ja està. Visca Catalunya i continuem, seguim.